Bona nit. Mira, I have a dream. He tingut un somni, oi? Ho he dit bé, no? Jo l'anglès, noi, no. Bueno, ara ja l'anglès ni res. I have a dream. He tingut un somni on passaven coses. Passaven coses, hi havia una guerra de guerrilles. A veure com ho explico això, perquè esclar, però no fotre'm en masses berenjanals, perquè no sembla que no sembli que estic incitant cap tipus de revolta, ni tumulto, ni merdes d'aquestes. Però sí que estic incitant, doncs, a defensar-nos. I aquest somni passava perquè hi havia uns grups petits de persones, 4, 5, 6, 3, que entre ells ni es coneixien. Ni es coneixen, m'entens? I que es dediquen no a atacar directament, doncs, allò que dieu sempre, no, és que ataqueu els polítics, saps? Allò que els hi diuen amb els terroristes. Cony, per què no ataqueu amb el que s'ho mereix? Bueno, perquè el que s'ho mereix, diguéssim, s'ho mereix perquè tu l'apoyes. Sí? Mireu, aquests grups, amb el meu somni, partien de la següent base, més o menys, eh? La seva forma de fer, doncs clar, diu, a veure, ara ens voleu treure els calés, o sigui, ara ja ha arribat el punt que ja ens robeu abans de cobrar el sou. Per què? Doncs collons, vas a les botigues i sigui pel rotllo Covid, sigui per les històries que s'inventen mil, cago en Déu, saps? Et posen mala cara quan pagues amb cash, vull dir que t'hi veus obligat, fas compres a tot arreu et demanen la targeta, allò de l'entrega i pago a reembolso, tot això està passant en la història. Bueno, doncs aquesta gent diu, bueno, doncs escolta'm, amb el poder directament no el podem atacar, perquè no el podem atacar, però sí que li podem posar les coses difícils als col·laboracionistes. D'aquí ve que per això llavors els estats, la part oficial, amb els que fan això se'ls diu terroristes. Doncs clar, obvien o fan que tu despistis la mirada de que els hi fa mal. No els hi fa mal perquè tu li rebentis la botiga amb algú, no. Els hi fa mal perquè cony, els hi costa calés i no guanyen. No el botiguer, el polític. Perquè el polític és que... Ai, el botiguer es anirà menjant tot el que li diguin, ja t'ho dic ara. Si no té por, vull dir, es anirà menjant tot el que li diguin. De tàfon, no sé què, no sé què. Bueno, doncs aquest somni que he tingut. Hi havia grups, en ciutats, en pobles, històries, igual portaven a terme accions, doncs, a la comarca del costat, al poble del costat, o... En fi, m'entens? Jo no sóc el que dirigeix aquest exèrcit, que és un exèrcit sense membres, vull dir, no hi ha piràmide d'ordeno i mando, són grups de gent que segueixen una única idea i cada un ho fa com li sembla millor que ho ha de fer. La qüestió és que amb aquest somni, doncs, apareixia pel dematí, doncs, que cony, que hi havien hagut, doncs, 3 gasolineres, 4 restaurants i un parell de supermercats una mica grans, doncs que, hòstia, que no se sap per què, doncs havien entrat una gent, anava a dir uns tios, poden ser ties i el que sigui, saps? Que havia entrat una gent, no han robat res, però els han deixat sense internet, han trinxat els datàfons, s'han arrencat els ordinadors, han trinxat, vull dir, sabien el que feien, vull dir, saps? No m'han tocat ni la caixa, vull dir, és qüestió de que per collons, si vols continuar l'activitat, m'acabo, tornis a agafar un llapis, escriguis el codi i facis la factura a mà, fill de puta. I tornis a agafar moneda. Que et faci més por que t'entri a la botiga un comando d'aquests de 4 o 5 persones i et rebentin la cara, si és per segona vegada, ja la primera és un avís i no et tocaran, però a la segona vegada et rebenten la cara, amb tu i amb tots els que estiguin a dins. És a dir, amb aquest somni el que es pretenia era que els comerciants tinguessin més por a les represàries del poble que no pas amb les represàries del govern. I això només es fa d'una manera. Fixeu-vos que ara us estan fent por amb el rotllo aquest del Covid i amb tota una sèrie d'històries, esteu cagats. Però ves que t'entri algú a la botiga i t'arrenqui el cerol a l'ordinador i et trinxi i t'arrenqui
tota la tirada de telèfons i tal, però no només amb tu, no, amb qui faci falta. I si vols continuar obert, ja saps. Però és que ho tenia tot a l'ordinador. Què m'explica, pallasso? Jo tinc tota la cartera, saps? No és tan difícil de fer això, la idea ja està llançada i llavors com que no hi ha, no has d'esperar ordres ni de res, doncs mira, un grup de 4 o 5 a sobre, sempre hi ha algun local que et fot més mania que un altre. Es pot començar pels que et foten més mania, això, rai. Bueno, estic explicant un somni que he tingut, i ells començaven, cada un, diria, cada grup, doncs mira, coneix la idiosincràsia, no sé si en català funciona aquesta paraula, no m'agrada gaire, però de l'entorn on viu i sap qui és més toca collons i qui d'allò, pues, entrar i rebentar-li i que els comerciants s'acostumin a tornar a fer servir la llibreta, el paper i quan algú els hi vingui un tarja, que es caguin a sobre, que et feguin fora de la botiga, que no et vulguin ni vendre, perquè els que esteu perdent més, entens? És igual, mireu, això jo ho comparo. Això jo ho comparo amb els que m'obligueu a mi a portar mascareta per protegir-vos a vosaltres. Perquè a mi, qui m'està protegint ara? Jo sempre he anat amb caler, no negre, però sempre amb el caler a la butxaca. Jo no tinc targes, no tinc... I ara ja m'han avisat al banc que la llibreta toca a sofint, no sé què em tocarà fer, perquè és que... Que m'enteneu? El sistema m'està rebutjant i jo tinc dret a una pensió. I no vull haver-la d'anar a cobrar al banc. Com m'ho faré? Què feu vosaltres per mi? Insistir més en que paguin amb mòbil! Tu vols que jo em posi mascareta per protegir-te tu i jo vull que cobris amb moneda per protegir-me a mi. I have a dream! Com es diu, no sé qui recollirà la pedra? Estem en contacte ben perits. I a la Chita callando ja ens entrarem l'endemà.